pinzellades a la senyora Felícia Fuster i Viladecans. Però també us vull dir que la xerrada no és per parlar d'ella només de la seva vida, és per parlar de l'època. He posat na Felícia perquè aquest na és molt nostrat i molt català, però es pot dir la, no cal que tots anem dient na tal, però m'agrada perquè sona, i com és una senyora que va néixer fa 100 anys, doncs per això. Llavors parlarem una mica dels feliços anys 20, m'agrada l'ou de feliços perquè ella també es deia Felícia, no sé si va ser molt feliç, jo crec que sí, va ser bastant feliç, però també va ser bastant... Barcelona republicana, sincerament en parlaré poquet, i els París dels anys 20, aquesta segona part en parlaré poquet, però ja farem un altre dia, perquè realment d'ella es coneix poc. I aquesta sessió d'avui és una mica un inici per apropar-nos amb ella, però ja falta bastanta informació. Bé, doncs això és només per situar la seva vida i després jo ja faré la xerrada de l'època. Ella va néixer el 7 de gener de 1921 en el nostre barri i va viure la infantesa i part de l'adolescència. Va estudiar al carrer, en una escola que estava al carrer Jaume I. També el 1932 sabem que ja la van matricular a l'Institut de Cultura de la Dona, tot això ja explicaré què era aquest institut i qui hi havia darrere i tal. Era una persona que tenia una gran traça per dibuixar, el seu professor Josep Francesc Ràfols i Fontanals de seguida va dir, ui, aquesta noia és una joia, i va proposar que anés a l'escola Massana, primer en una escola que ell tenia, on hi anava gent gran, i la Felícia allà, que era un cigronet, doncs ja hi anava amb gent que li doblava l'edat. Va estudiar a la Massana, després va fer el batxillerat a l'Institut Maragall. Als anys de la guerra no va viure aquí al barri, com moltíssims barcelonetins, ja sabeu que molta gent va haver de marxar, perquè aquí ella també, amb la seva família, de fet ja havien marxat. Jo també no ho puc dir 100%, però hi ha una entrevista, que ara us llegiré un trosset, ja no vivien. No sé exactament en quina data va marxar de la Barceloneta, però van marxar abans de la guerra. Llavors va viure a Castellterçol durant la guerra, després de la guerra va estudiar Belles Arts, li van donar el títol de professora de dibuix, i va formar part d'un grup d'artistes avantguardistes cap als anys 40, 47 i tal, que es deien Los Últimos, un nom així, doncs Los Últimos ja en castellà, que van fer una exposició a les Galeries Cira. Bé, el que sobta i el que no tinc explicació i realment tinc pocs elements, però crec que a poc ho anirem sabent, és que als anys 50, justament el 1950, quan tenia 29 anys, va fer un viatge a París. Va anar a París perquè, doncs suposo que era un referent i tal. I l'any següent va tornar i s'hi va quedar. S'hi va quedar tota la vida i la mort, perquè va morir allà. És a dir, realment no és que va trencar amb el món d'aquí. Ja veurem una mica el context, però va tornar, va comprar un pis després i va anar venint, però mai més va tornar. Ella es va casar el 1954 i va deixar bastant les feines que feia, les classes. Ella allà va anar i va fer classes d'espanyol per poder mantenir-se. I mentre anava fent disseny, sempre relacionat molt amb el món. Feia uns mocadors de seda, treballava el vidre. Llavors, el tema del matrimoni en parlaré una mica, però tinc 4 pinzellades. Es va casar amb un noi molt més jove que ella. La seva família, he llegit unes cartes de la seva mare que li deia no ens facis això. Sí, perquè no ho van... Clar, perquè jo penso, si ella tenia 30 i jo he llegit que tenia 10 anys menys, per tant tenia 20. Llavors, clar, dins de la mentalitat de la seva família i tal, un francès una mica bon vivant i tal, tot allò va ser... I es van separar al cap de 6 anys, perquè ell se'n va anar amb un altre més jove i ella tot allò va ser horrible. Però ho va anar païnt i sempre va estudiar, va muntar empreses, va estudiar economia, va ser una dona molt emprenedora. El que passa que no va poder dedicar-se perquè va haver de mantenir-se.
És que, clar, no el mantenia ni la família d'aquí ni aquell marit que tal. I no es va dedicar molt, per això potser els seus primers poemes els va escriure als 60 i pico. Jo amb això estic contenta perquè penso, bueno, potser encara puc fer alguna cosa que tota la vida he pensat que escriuré, no? Bueno, llavors, un amic seu, no sé si us sona, l'arqueòleg Miquel Terradell, que és bastant conegut, eren amics, no sé si eren alguna més, però cadascú a casa seva, li va recomanar que es presentés al Premi Carles Riba, amb uns poemes que es diu Una cançó per a ningú i 30 diàlegs inútils. I no va guanyar. No va guanyar perquè no tenia coneixences, perquè estava allà a París, però la Maria Mercè Marçal, us sona? Sí. Que és una poeta que va morir molt jove, pobra, se'n va enamorar d'aquells poemes i no va ser la guanyadora, però va tenir més èxit gairebé, ja no sé ni qui va guanyar aquell any. En canvi ella, doncs, la van promocionar molt i tal. Després també es va presentar el Premi Vicenç Andrés Esteller de Poesia, el 1987, i paral·lelament a l'activitat literària doncs, també va fer la seva obra pictòrica, perquè realment potser és més coneguda com a poeta, però també com a pintora és bastant extraordinària. Va anar seguint, va anar fent coses, es va anar presentant a premis, no va tenir potser un reconeixement, vull dir, potser la gent no la va arribar, però ella va fer moltíssimes coses que ara crec que s'estan recuperant. Va viatjar durant tota la seva vida i en els seus viatges es va apropar al tema oriental, estava enamorada del Japó, va incorporar molts elements del Japó, a l'any 1986 hi va anar, i va fer en els poemes, els haikus, els tankas, són propis de la poesia japonesa, i a la Xina, malauradament, va contraure un virus bastant fort, i això la va anar portant a poc a la mort, però va viure fins als 91 anys. Però els últims anys, per desgràcia, ella que era una dona forta i tal, tenia una gran salut i feia moltes coses, va anar quedant com molt poc. I va estar a diferents hospitals, el 2001 la van ingressar en una residència a París i va morir-hi el 3 de març del 2012. Ara, aquest any, n'heu sentit una mica ja parlar del centenari? No? No? Gens? Núria. No, a veure... No. Esclar, per això que... No, a veure... Jo sí perquè, no sé, la seva personalitat m'interessa. M'interessa una dona que estava bé i que se'n va sola a París, trenca amb tot el seu món i que, a més, és poeta i és pintora, i la seva vida. Jo la veig com una feminista, encara que no ho hauria de ser, perquè segurament no, però és una dona que no sé, a mi espero que transmetre-us les ganes de saber-ne més i jo estic segura que a partir de que ara se celebra el centenari en sabrem més, ha d'aparèixer més cosa. Doncs anem a la seva època, a veure, com ho he de fer això, Jesús? Li vaig donant el... Mireu, si algú té curiositat per veure aquesta placa, doncs se'n va aquí un carrer cap allà i l'acaben de posar. Va venir aquí l'El Sartadi, van venir tot unes instituts, una sèrie de gent. Tu no et van cridar per fer la foto? Sí? És, a veure, ja us he dit on va néixer. Dins dels actes del centenari que estem celebrant, aquest també estarà a la llista dels actes, doncs el 9 d'abril es va instal·lar una placa davant la seva casa natal, al carrer Sant Miquel 64. Es veu que ara acabo de passar-hi i hi ha tot un endemiatge, però van just posar-la abans que comencessin les obres que estaven previstes. I doncs està molt bé que es reconegui que ella hi va néixer. En aquest acte hi va venir, ella no va tenir fills, va venir la seva fillada Viviana Díez, que és la representant de la Fundació Felícia Fuster. Aquesta és la fundació. Està en el barri de Gràcia. A mi em sap molt greu que no estigui en aquest barri, perquè ja que va néixer aquí, no? Hagués estat bé, però clar, això... Ella en vida, com que jo crec que hauria fer-se rica,
tampoc ho sé al 100%, però de tantes coses que va fer, empreses, de negocis, o sigui, ella es va ficar a tope, deuria reunir un bon patrimoni, i va deixar dit que el que ella tenia tot anés en una fundació, i és aquesta fundació que es dediquen a atorgar beques per impulsar els estudis en arts i lletres de gent. Qualsevol de vosaltres que tingui ganes de fer un projecte relacionat, això sí, amb literatura o amb pintura o artístic. Llavors, cada any donen una bona subvenció econòmica per promocionar projectes. Llavors, la Fundació, ara mateix, per exemple, és un lloc que sempre hi ha exposicions, sempre fan activitats, i això és fantàstic, que una persona hagi pogut deixar el que tenia per que altres persones es puguin promocionar. Molt bé. Bueno, com us imagineu la Barceloneta d'aquests anys 20, quan ella va néixer? Pensem una mica, anem cap enrere. Aquesta Barceloneta, millor o pitjor que ara? Què creieu? Diferent. Sí? En moltes coses millor i en altres, doncs, no. Amb molts pescadors. Amb molts pescadors? Amb molts pescadors, perquè jo no sé si m'hi he explicat alguna vegada. Al carrer Pescadors jo tenia una tieta. Ah, sí? Sí. Els seus germans eren pescadors. I el millor peix que jo he menjat ha sigut a casa d'ella. Això indiscutiblement. Això ja eren de família de pescadors. Vale. Tu, Vicenç, la teva família, pescadors o no, però relacionats amb... Eren pescadors. També? Vale. Va, doncs, bueno, digues. No, eren pescadors per part de mare, i per part de pare eren ferrers que treballaven per les barques de pesca. Bueno, ella no tenia relació amb aquest... A veure, és que jo ara diré coses que, de veritat, no vull mentir, però no ho sé exactament. Però el que sabem segur és que els seus pares tenien una ferreteria. No era aquesta, jo he posat aquesta foto perquè és una ferreteria que podia ser, no? Llavors, perquè una mica ens imaginem. Es veu que en aquell lloc on us he dit que hi ha la placa, davant hi havia una ferreteria. Mira, la ferreteria del senyor Fuster, dels Fuster, hauria de ser així. I també venien coses de la pesca, això sí, és a dir, que clar, una ferreteria, alguna cosa, enginys de pesca. A lo millor també tenien lampisteria, com vosaltres, claro. Segurament que una miqueta era... La ferreteria tenia efectes navals, que es deia. Doncs això, efectes navals, sí, és el que he llegit, que tenien ferreteria i efectes navals. Llavors he buscat i allò es venen coses navals. Jo quan vaig venir a viure aquí encara hi havia al passeig una que eren efectes navals. Tu l'has vist? Bueno, doncs tot... No, ara hi ha una del Barça o no sé... Hi havia una, l'última d'efectes navals, que estava a la plaça de Sant Miquel, en zona de Passeig Nacional, ara en una cerveseria anglesa o irlandesa. Can Pizzolino. Bueno, doncs l'escriptora, ella ha fet algunes entrevistes i sí que recorda, clar, ho recorda una mica llunyà, perquè realment penso que se'n deuria anar aquí amb 16, 17 anys o així, però bueno, per una persona viure 17 anys, els seus primers anys de la seva vida, ha de marcar, no? Llavors sí que recorda carrers plens de mariners, homes d'oficis de mar, xarxes dels pescadors. També recorda, diu, les dones sargint, les xarxes, també les recorda amb els pedals de les màquines de cosir. És veritat que hi havia moltes dones que feien això de cosir. Doncs, una mica, no sé si he anat buscant fotografies, aquestes són les... Oi que estan aquí? Si vols dir-ho una mica, Jesús, teniu un fons, no? Sí, un fons que es pot consultar de la pàgina web de la Casa Barceloneta. Podeu entrar i mirar totes aquestes fotos i una breu descripció també de quina època són i què explica. Però són les ocasions, tot de dalt. Jo, no ho sé, potser Vicenç, tu que saps més això de fotos... Aquesta les ocasions, que està aquí darrere, i l'altra em sembla que... És veritat, clar, les ocasions, sí. Jo és que pensava, què deu ser? És la botiga que està aquí al costat. Sí, les ocasions.
Després, això no ho sé, però jo què sé. Sí, jo he pensat que era el Ramonet, potser. Bueno, el Ramonet, potser perquè el que hi ha darrere sembla que fa igual és a Cala Pepita o així pel carrer Alegria. Bueno, doncs imaginem una mica les botigues semblants a les que tenien els seus pares. Bé, en els seus versos es nota un llenguatge de coses relacionades amb la ferreteria, o sigui, doncs que d'alguna manera utilitza cargols, no sé, coses que estan molt relacionades, i també, per exemple, aquelles cordes del vent, la sorra del temps absent, és a dir, introdueix elements, i això s'ha d'estudiar una miqueta més, relacionats amb el mar, la platja, d'alguna forma, és filla d'aquí, però tot això està una miqueta per estudiar. Amb ella, en una entrevista que li van fer, dos noies, la Lluïsa Julià i la Nora Encarola, a l'Avui, del 2001, li fan una pregunta, diu, parla'ns sobre la Barcelona que tu vas conèixer a la teva infantesa, perquè ens dius a dins, a fora, i volem dir, no saber, diu, jo vaig néixer a la Barceloneta, l'any 1921, això vol dir fora de Barcelona. Què us sembla? És a dir, tu no ho veus, Núria? No, a veure, d'aquí fora estava, però no estava. Per què ho dius, Vicenç, fora? Quin any van tirar la muralla? No, les muralles a finals del 19. Però es diu molt, la meva mare ho diu molt, vull a Barcelona, quan surts del barri. Però encara ara hi ha gent gran que ho diu, com a Gràcia, que també ho diu. Però és que ella ho diu realment en el 2001 convençudíssima, no? És a dir, jo estava fora de Barcelona. Allí hi vaig passar tota la meva infantesa entre el balcó, perquè jo era filla única i no em deixaven sortir molt, i els carrers del voltant de casa. Parla de solitud, aïllament, avorriment creatiu, que dic jo, perquè molta gent que ha fet coses ha passat una infància avorrida. És que per fer coses cal avorrir-se una mica. Jo com soc filla única, també m'he avorrit molt, no? Perquè et deixaven allà i ja t'espavilaràs. Però després, com que estàs allà que no saps, d'alguna forma va generant-te, doncs, alguna cosa has de fer, no? Jo me la veig molt així, allà, posadeta en un balcó. Perquè la vida feia al carrer, o sigui, a casa... Però, Vicenç, perdona, jo crec que ella no. Pensa que hi ha molta gent... Això és... Clar, no t'ho puc dir 100%, però ella no vivia al barri com el vivies... No per un detall que he vist aquí, i és que els col·legis que van anar ja van ser d'un principi fora de Barcelona. Clar, i de fet, el fet de ser noia que hagués estudiat ja és un nivell econòmic una miqueta per sobre del I després que l'edat d'ella considera que és contemporània de l'Escola del Mar, que és més o menys ja abans... Apareixerà. Va néixer el 20. Igual? Doncs mira, la teva mare i ella deurien coincidir al carrer i tal. Bueno... Ben estan perquè cosa que va anar a una escola privada. Clar, això, Inés, això ens ha de donar les pautes perquè no sabem, jo de veritat, i he anat a la Fundació 2 dies i he buscat material, moltes coses no se saben, però les podem deduir quina era la família d'alguna manera, la botiga... Clar, llavors jo crec que amb el temps ja es anirà veient, anirem estirant un fil i anirem descobrint i de família que... Bueno, diu, encara vivies... No se sap en quin carrer va néixer? Sí, carrer Sant Miquel. Sí, a la placa. Bueno, la placa, no sé si ho puc dir, la meva teoria, però... És que mira, de veritat, només diré una cosa. A la placa posa que ella va viure en aquella casa fins als anys 50 que va marxar a París. Pregunta que li fan en aquesta entrevista. Encara vivies a la Barceloneta? Resposta de la Felícia Folser. Ens havíem traslladat al Guinardó, en un pis que vaig conservar durant molts anys, encara després de la mort dels pares. No sabem si estava aquí o no hi era. Ho deixem així, perquè a lo millor hi era, a lo millor tenien la casa i no hi venien, no sé, però clar, és curiós. Continuàvem amb el negoci i es van anar al Guinardó però treballaven. Exacte, pot ser això, però deixem-ho una miqueta. Doncs també una miqueta aquestes fotografies d'aquesta Barceloneta tranquil·la,
una mica... Jo no sé si ella la portarien a la platja o no, però la platja no era com ara, és una platja una miqueta més així, amb aquests verguets. Aquest senyor del Tatano, hi ha gent que m'ha dit que encara el recorda. El Felipe diu, ara s'han traslladat a carrer Sant Miquel, a cantonada a l'Almina Cervera, però aquí era un xaval, però ara ja té 75 anys. Bueno, aquest senyor, no, vols dir que era el Felipe, aquest era... Mira com va vestit, no? És molt anterior, No, això què? Sí. Que va, home, aquest és el Felipe. En sèrio? I tant. Bueno, doncs llavors aquesta fotografia, l'època, potser... No, aquest no era l'escombriaire, Aquest era l'ajudant. Vale. L'escombriaire es deia Alejandro. Vale. I aquest era Felipe el basurero, li deia. Sí? Una mica bobo. Bueno, però clar, jo ara us heu d'imaginar que estem parlant dels anys 30, llavors potser aquest senyor és posterior. No, aquesta fotografia és de l'any 54, sí. 55. Ja, una mica ho he pensat, però ens podem imaginar que quan ella vivia aquí, doncs segurament era el mateix sistema. Potser no era el Felipe, però era una altra persona. Les senyores Sargint, les xarxes, hi ha una altra fotografia molt més maca, però no l'he trobat, però bueno, ella sí que, això sí que ho recorda, i això sí que forma part del seu... Bueno, una Barceloneta al passeig Joan de Borbó, molt tranquil, amb molt pocs... Bueno, els tramvies, les vies dels tramvies sí que ja venien, l'església, l'església de Sant Miquel, bueno, el mercat ja ara tenim un mercat, però sota hi ha un altre mercat, ja sabeu. Bueno, aquí a mi em dona una mica la pauta de lo que hem dit. Ja les famílies doncs, estaven al carrer, però no és igual una família que l'altra. No podem dir que a la Barceloneta tothom era... Ai, potser tinc una mica de... No tenim aigua? Perquè vinc una mica... Mireu, aquesta és la primera casa, la primera pedra, sabeu ara on han fet aquesta cooperativa, que va ser caserna de la Guàrdia Civil, allà, al passeig Joan, que l'Ada Colau va ser ocupa. Doncs aquesta fotografia crec, no sé Vicenç, que correspon a la primera casa que es va posar la pedra i tal. Bueno, doncs és una família que jo m'imagino que era la de la Felícia, una família, podríem dir, menestral. És a dir, no eren burgesos que explotaven o que tenien treballadors, però sí que eren gent que estaven bé. I els altres, era l'altra gent de la Barceloneta, que possiblement eren... La família aquella de la Barceloneta, la que està de peu, sí? Aquella és la tata, és la criada. Ah, sí? La mare tenia 10 o 11 fills, però no se n'ocupava dels fills. Ah, sí? Tenia una noia que era adoptada, de petita, que criava com una més, i aquesta és la que se'n cuidava, i aquesta noia, perquè tota la fotografia surt una d'aquesta. Ah, sí? Ah, mira. Igual que aquella al costat del senyorito allà dalt, també potser ho és, però aquestes són la que manava a casa i administrava els fills. Era aquesta. O sigui, que ja eren senyores, eren pobres, però tenien una noia que li feia tota la feina. La meva àvia, per exemple, en tenia una, i era com la mare, era la que manava la casa. Bueno, doncs veus, dins del món obrer també hi ha una mica de sobreexplotació. Bueno, suposo que us sona el Turí, no? Que, a veure, no és que sigui un honor que la primera plaça de toros de Barcelona fos aquesta, però bueno, es deia el Turí, sí, i bueno, va ser... Estava, doncs mira, on hi ha la Catalana del Gas, aquell edifici tan maco de la Bernadette Tagliabue i d'allò, doncs allà, saps? A veure, aquest Turí va ser famosíssim, va haver els Bullars, sí, exacte, te'n recordes, no, Núria? Vale. I després el tramvia, gràcies, el tramvia jo crec que correspon a l'època, perquè era el 33 que la gent venia aquí a la Barceloneta i penso que podem dir que, a veure, potser no als anys 20, però a finals dels 20 sí, perquè amb les... Més cap aquí, perquè jo aquest tipus de tramvies els conec. 50 també hi havia. No va, on posa que va, Sí, posa que va Barceloneta, Rambles, Plaça Espanya, Collblanc. Collblanc? Sí, mira, veus? Doncs mira, Inés, agafes el 33 i t'arribes a Collblanc. El tipus aquest de tramvia que funcionava. A veure, aquest, a veure, potser no, però que hi havia tramvies sí, perquè... Hi ha 57 anava a Collblanc. Vale, però a quina època, Vicenç, a quina època? Bueno, però és que... Vale, però és que... Que feien
sonar la... Sí. Bueno, no havia claxon, i tiraves d'una corda i sonava una campana. Bueno, però és que us heu de situar als anys 30, no als 50. Llavors, jo potser en alguna foto no he acabat de trobar, però jo he pensat, bueno, va haver la Expo del 1929, que ja es va fer el metro, per tant, penso que no és un error pensar que ja hi havia tramvies i tal, el que passa potser no era exactament aquest model, però sí que... Llavors, una cosa que trobo molt interessant d'aquest barri és que els sectors econòmics, que són el primari, el secundari i el terciari, doncs hi ha molts barris, hi ha molts llocs o pobles que tenen un sector, són agrícoles, són turístics o són industrials, però és que nosaltres ho tenim tot. Nosaltres tenim sector primari, amb la pesca. La pesca, l'agricultura, els boscos, la mineria, això és el primari. Aquí hi havia pesca. Tenim terciari, perquè són els serveis. Aquí els barcelonins venien a banyar-se, venien a restauració, a passar-ho bé. Això és sector terciari. Teníem secundari, indústria. Doncs ara sí, perquè molta gent no associa massa, és a dir... L'industrial de Barcelona era Barceloneta, la condició, tot estava fent la maquinista... Sí, ja ve, però cuidado, perquè tot això va ser... Però quan la Felícia va néixer, començava a no ser-ho. És a dir, encara em quedava... Mireu, els banys de Sant Sebastià és el que seria sector terciari, serveis. 1925. Aquesta sí que m'he assegurat, perquè, clar, és una mica acolorida, aquesta foto. Ja començaven... Saps que hi ha fotografies que les pintaven? Doncs, però la Felícia la van portar als banys de Sant Sebastià? No ho sabem. És a dir, intentem-ho imaginar que potser no, perquè del que hem dit, que potser no vivia barrejada tant amb l'altra gent i tal, però a la platja segur que sí, que d'alguna manera... Doncs ara anem a... Això seria la part... Això era un restaurant, la part sector terciari. Anem al sector secundari, la indústria. A veure, a Barcelona, a partir de mitjans del segle XIX, l'Ajuntament va prohibir instal·lar indústries a la part que seria emmurallada. Bàsicament, on es posaven? Doncs al Raval, sobretot. El Raval és un barri interessantíssim, que l'hem estudiat. És un barri que, llàstima, com ha anat, perquè té de tot, té palaus del segle XIX. Llavors, aquelles indústries, a poc, es va dir que allà no. I llavors, doncs, moltes varen venir a petar a la Barceloneta. I la Barceloneta es va convertir, com tu has dit, en un dels llocs més industrialitzats, perquè a més tenia un munt de facilitats, per exemple, descarregar els productes que hi ha fabricats, que també les matèries primeres, el port. Després, el ferrocarril, que el 1848, en el Portal de Mar, que anava a Mataró. El 1841, la Barceloneta era la segona població metal·lúrgica de Catalunya, després de Barcelona. Tot això a molta gent se li ha passat una mica com... Perquè sembla que no pot ser que aquí hi hagués tanta indústria, Tallers Nuevo Vulcano, el gas, la maquinista... Però als anys que ara estem veient, quan la Felícia era petita, als anys 20, aquest procés començava a desaparèixer. Potser perquè la competència, la manca de capital, les indústries no acabaven de readaptar-se, hi va haver tota una desmuntada de tot aquest procés d'industrialització. I podem dir que la Barceloneta, cap als anys 30, quan ella encara estava aquí, doncs eren tallers petits, es va anar com... No és que desaparegués tota aquesta indústria, però va anar en retrocés. Veieu la maquinista? Aquí hem de fer una petita precisió històrica. Això sí que és la maquinista segur, aquesta i aquella, perquè està claríssim. Però aquesta sembla ser que hi ha un error, perquè jo l'he agafat perquè en algun lloc diu que és de la maquinista, però potser si ens ho mirem bé, no és massa gran, potser, per lo que podria ser la maquinista aquí. Això és el carrer, això quan surten de la maquinista. Sí, però aquesta del tren, no et sembla? Aquesta del tren? El tren no és aquí. Tu saps? No és aquí.
Exacte. De Sant Andreu, Molt bé, bien, aquí es nota, eh? A veure... Jo a la maquinista trobo cada dia, tenim un taller... Bueno, doncs ja ho he avançat jo perquè m'ho va dir el Jesús. Aquesta fotografia passa, està posat que és la maquinista. El que passa que com no precisa si és la Barceloneta o no, doncs la poses, no? Jo a classe... És maquinista, però... Sí, però Sant Andreu, eh? Però bueno, que sapigueu que... Val, doncs... Bueno, a veure... Una altra cosa que jo crec que a la Felícia Fuster o la seva família no va participar, però clar, també em fa cosa dir-ho, és en aquest procés el que representa aquests dos edificis. Aquest edifici de l'esquerra, el sabeu situar? O... És la cooperativa? Ah, segle XX. No, aquell sí. No, i aquest era el primer, no? No, però aquesta, que jo hagi vist, si no m'he equivocat, és la Fraternitat, la cooperativa La Fraternitat, que després ha estat la biblioteca. No? Si Vicenç? L'antic edifici. El segle XX primer era igual que aquest, eh? Sí, sí. Al carrer Atlàntida. Sí. Però aquesta, la de l'esquerra, aquesta, aquí és... A veure, és possible que on hi ha ara la biblioteca no correspongui exactament on està ara aquest edifici, però és... Bueno, vosaltres sabeu que aquest barri va tenir una importància molt gran en tot el cooperativisme. Clar, jo m'imagino que els botiguers potser no eren propers. Els senyors Fuster, no? Els seus pares, quina relació tindrien amb aquest món? Penseu que ells que tenien una ferreteria, jo no els veig massa relacionats. No, jo no. Llavors, hem de suposar que possiblement fins i tot potser no n'eren ni massa simpatitzants, perquè les cooperatives ajudaven a la gent posant en comú. Per tant, hem de posar com un interrogant una mica de dir, els botiguers, perquè aquestes cooperatives, algunes no eren progressistes completament, eren conservadores. No sé si... Algunes també eren una mica... Eren a favor dels obrers, però tenint en compte tot l'element religiós i tal, o sigui que... Això algun dia potser ho podrem saber. Ara realment no ho sé, però em plantejo de dir, què pensarien la seva família o ells, com viurien el cooperativisme tan important que hi va haver en aquest barri. El que sí sabem és que el seu pare, Ramon Fuster, era afeccionat a les ràdios de galena. O sigui, això és una ràdio de galena que ell mateix muntava, i també l'avi matern dibuixava molt bé i tal. Llavors, això ens dona una mica buscar una relació... A veure, primer, una persona que tenia una ràdio de galena, segurament se la podia comprar. Llavors, direm que formen part d'un determinat nivell una miqueta bé. I després he posat alguns invents perquè ens podem imaginar que això envoltava a la seva vida. Per exemple, el telèfon, en aquests moments, aquests invents són una conseqüència de la segona revolució industrial. A molts països va ser abans, però aquí tot va arribar una miqueta més tard. Llavors podem imaginar que ells tenien aquest telèfon, potser fins i tot podien tenir accés a un cotxe, és a dir, que si era una família que la nena anava a un col·legi privat i tenien la botiga i tal, el cinematògraf, el cinema formaria part, d'alguna manera, també de la seva existència. El fonògraf... O sigui, tot això eren invents que ella, que era una nena molt espavilada, segur que van fer d'alguna manera i observava i després sempre ho va tenir en compte en les seves creacions. Bé, tots aquests elements era per situar l'època, que és el que una mica he de fer, però tampoc... A veure, jo crec que tot això que ara esmentaré va crear una manera de veure el món que la seva actitud segur que la va influir, perquè ella era una dona bastant avançada a la seva època, molt decidida, amb unes idees progressistes. Llavors, la Revolució Russa es va produir uns anys abans que ella nasqués. Quan ella era petita, totes aquelles idees van arribar aquí. És el port de Barcelona, el de Valls? No, és el Lenin.
A veure, jo tot això ho he fet perquè ens intentem imaginar una mica les converses que ella sentiria, tot això li va anar creant una ideologia i una manera de pensar que, a veure, no va ser una dona amb unes idees marcadament d'esquerres, però sí que va ser una dona progressista on totes aquestes idees li havien arribat d'alguna manera. Ja veieu que és al final de la Primera Guerra Mundial. Ara venen aquests feliços 20, que a mi me fa gràcia aquest concepte, els feliços anys 20, no sé, feliços, perquè he posat aquesta fotografia perquè una mica és aquesta imatge que donen, i m'agrada molt aquesta de Nova York, perquè demostra el poder econòmic de quan la gent treballant i tal. Clar, que sí? Clar, això aquí sempre va arribar una mica més tard, però estem tots molt contents i tot va molt bé, l'economia, sobretot aquí a Espanya va anar estupendo perquè com que no van participar a la Primera Guerra Mundial, doncs clar, aquí es fabricava, es venia, estupendo. Què va passar? Que era tota una mena de bombolla econòmica fictícia, i el 1929 ve el crac. Clar, la Felícia té 8 anys. Aquest crac del 29 va portar conseqüències per als Estats Units, la gent aquí fent cues de gana, quan veus aquests americans que sempre se'n surten allà pobres tots, hi ha també molta història, però clar, aquí també va arribar, és a dir, el crac aquest va afectar a les economies i d'alguna manera va crear una inestabilitat que va portar conseqüències, i no diguem el feixisme. Quan ella tenia 10-12 anys, les idees de Hitler, de Mussolini, segurament ho sentia, que no crec que la seva família fos partidària en absolut. Jo me'ls imagino, sincerament, és un dir, però una mica que deurien ser com de la Lliga, o no sé, o d'Esquerra Republicana. No, més aviat una mica... M'agradaria de veritat algun dia arribar. Aquí la tenim, que era ben guapa, no? Sí, ja veieu que el vestit era... Bé, llavors, celebrant la primera comunió, he aconseguit... La foto és la mateixa de tothom. La foto d'aquesta època, les mateixes de tothom. Reclinatòria que he aquí, perquè ara m'ha vingut a veure la foto de la comunió de ma mare. Igual. Esclar, home... Era una època... Aquí he posat aquesta, que és el meu carrer, el carrer Mer, perquè m'he imaginat la Felícia en un balcó, allà, com ella ho diu, que es posava allà en un balcó perquè no sabia massa, no li deixaven sortir. No m'estranya que no la deixessin sortir perquè ja veurem en quina Barcelona va viure, la Barcelona bastant déu-n'hi-do, la Rosa de Foc. Llavors, clar, allà sentada en un balconet i ella deia que veia el mar al fons, perquè una mica veieu que això la hauria també marcar com a artista, com a persona. Aquí està molt serioseta, no sé, fins i tot sembla trista i una mica... Jo he posat aquestes dues fotografies una mica per això que tu deies, Vicenç. Per exemple, la de dalt ja sabeu què és, no? Escola de Mar. Aquesta l'he posat, tot i que històricament és molt posterior. Però això són dos models pedagògics. El model pedagògic franquista, que aquest ella ja no el va viure perquè ja no estava aquí, però conservador, i a dalt el model progressista. Em sap greu que la seva família no l'hagi portat, potser, no? Per què? No ho sabem. També és que l'Escola del Mar era per nens i nenes que tenien problemes de salut, també, que venien de tota Barcelona i venien aquí justament perquè hi havia el mar i això els ajudava, tema de tuberculosi, i potser, doncs... Tenia un sistema d'ensenyança molt diferent a les escoles, era una ensenyança com ara, sense llibres. Mira, a mi m'ho han explicat, encara he conegut el germà d'una senyora que hi havia anat, però ja fa anys. A veure, era com un sistema democràtic, els nens hi havia per votació, unes coses realment molt maques. Einstein va visitar Barcelona i va visitar l'escola aquesta, i en les seves memòries posa he anat al barri més humil de Barcelona i he vist una escola que imparteix una ensenyança 100 anys a l'adaptar el sistema. Sí. Doncs a mi no sé, vull dir, hagués estat bé, o no sabem quina relació hi va tenir, potser no crec que hi anés perquè està bastant clar que ella va anar a una escola privada al carrer Jaume I, però
és perquè sapigueu que en el seu context això, doncs... Aquesta època correspon al que s'ha anomenat la Mancomunitat de Catalunya. Jo, la Mancomunitat, és una cosa que li tinc molta simpatia, perquè va ser, dieu, què és la Mancomunitat? Doncs és una qüestió no exactament política, sinó administrativa, que les 4 diputacions de Girona, Lleida, es van unir i van fer tot un projecte, però que va ser un projecte interessantíssim. O sigui, sense tanta pretensió política, d'autonomies i no sé què, varen fer molta feina. Els seus presidents van ser Enric Prat de la Riba i Puig i Cadafalch, que a sobre de ser arquitecte i de tot el que va fer, també va ser polític. Llavors, doncs, la Mancomunitat, vull parlar-ne perquè ella, doncs, la seva infància i una part de joventut, va viure amb una gent que tenien un projecte molt interessant per Catalunya. Penseu que la Mancomunitat, per exemple, va fer tota la instal·lació telefònica, les carreteres, la biblioteca de la dona, les bibliotecàries ho va potenciar moltíssim, les escoles, o sigui, realment, dins d'una perspectiva no revolucionària, no penseu de canvis, però dins de voler que el país avancés, i ho van aconseguir, van ser uns anys positius. I ella era petita, però la Mancomunitat va tenir bastantes, perquè la dictadura la va prohibir, després una altra vegada la va instaurar, però vull dir que d'alguna forma crec que se'n va beneficiar, sobretot en un aspecte que era el de l'Institut Cultural de la Dona. Us sona la Francesca Bonnemaison? Sí, no? Vull dir, això... Doncs la Francesca Bonnemaison és la que va fundar aquest Institut de Cultura i aquesta institució jo crec que la Felícia la hauria marcar perquè ella hi va estar-hi, hi va estudiar i, a veure, era un feminisme conservador, amb moltes contradiccions, perquè aquelles senyores tan benestants tenien la minyona i tenien tot el que havien de tenir a casa seva i allà defensaven uns valors, però eren dones avançades, lluitadores, dins del món burgès. I ella, en aquest món, hi va estudiar uns quants anys i són un tipus de feminisme que amb les seves limitacions, però que també va ajudar. Aquí vull introduir el tema de si ella era feminista o no. Jo considero que era una feminista individualista, perquè en tota la seva vida tot ha estat una mica individual. Ella tira pel dret i fa... O sigui, ella sola du a terme coses que altra gent ho diuen de fer-ho en grup, però ella ho fa perquè ella considera que ho ha de fer i té molta força i arrossega altra gent. És que m'enrotllo una mica. Veieu, aquestes són aquestes feministes, aquí ens la podem imaginar. Ella va estudiar bastant temps en aquest institut. I hi ha l'escola de la dona, no ho sé exactament, Núria, si... On està ara l'escola de la dona? Aquí a la Bonnemaison, no? La biblioteca. Sí. Aquesta és la Barcelona violenta, o sigui, la Rosa de Foc. L'any 1921, concretament, l'any que estem parlant de que ella va néixer, 311 persones van morir al carrer, així com veieu, amb tot el tema del pistolerisme, el tema per un cantó hi havia la patronal que buscava uns matons que es carreguessin els líders obrers, però també hi havia uns líders obrers que d'alguna manera eren gent que fins i tot s'aprofitaven de les arques sindicals, atemptaven contra patrons, contra els propis obrers que no els seguien, o sigui, hi havia unes tensions enormes. Per això també ella diu això, que no la deixaven sortir, perquè ens imaginem que els seus pares, en aquesta Barcelona una miqueta violenta, no els agradaria que ella... Bé, la dictadura
aquí he volgut posar aquests dos senyors perquè en Primo de Rivera, doncs, bueno, en un moment donat, justificant que aquesta violència que hi havia, doncs, la intervenció que en el nostre país sempre... doncs, però el rei li va permetre. I poso les 4 columnes aquestes perquè després les varen treure. Vale, doncs, bueno, vaig tallant una miqueta per no... Vale. Bueno, què va fer la burgesia catalana davant de... Què penseu que va fer davant d'aquesta dictadura i tal? Doncs va donar la benvinguda, perquè la nostra burgesia també té aquesta... El Primo de Rivera, contra l'anarquisme i contra el radicalisme i tal. Dins de la dictadura, un punto que es va anotar Primo de Rivera va ser l'exposició del 1929. Us sona que n'hem parlat a vegades a Montjuïc. No sé, hi ha molts barcelonins que anaven a veure totes les obres, això ho podem veure a la Ciudad de los Prodigios. El 1929 la Felicia tenia 8 anys, doncs d'alguna manera, vivint aquí, segur que potser va tenir una idea de la transformació que suposava per Barcelona tota la construcció d'aquesta expo. No m'aturo a explicar molt, però ens ha quedat... És el metro, Vols dir que va ser el primer, segur, Griselda? No va ser el de la plaça Espanya? No, el primer tren espanyol... No, metro, metro. Metro, Metro. És que saps per què t'ho dic? Perquè jo crec que és la línia 1, la vermella, perquè, és clar, és lògic. No, perquè la que tu dius és la verda. És la verda, la que va ser la primera. Crec que va ser la verda. L'estació de Lesseps va ser la primera. Vale, però, doncs potser... Sí? Vale. Jo no m'atreveixo a desdir-te, perquè com que ja sé que de vegades em corregeixes coses que saps més que jo. No, però saps per què ho dic? Perquè seria lògic que si fan l'exposició de Montjuïc, que la plaça Espanya... Podria ser el que dius, perquè la 1, la vermella, aquella era la transversal. Però jo dic del Gran Metro. Per tant, transversal ha de ser amb alguna cosa. Es deia el Gran Metro. Com faig a classe, m'agrada que em facis aquesta pregunta. En tot cas, aprofundeix en el tema i el proper dia vens... És de Catalunya a Lesseps. Ah, sí? Vale, doncs llavors teniu raó. Vale, doncs no puc saber-ho tot. També funcionava quan jo era petita, també, perquè jo aquest metro se'l recordo. Sí? Vale, doncs que sapigueu que ella, a veure, el metro el va conèixer, perquè si el metro sí que sé que es va fer pel 1929, potser una miqueta abans, no? Es va acabar, però ella tenia 8, 9, 10 anys, doncs segur que el va utilitzar i que tota aquesta part ho coneixia. També va venir molta gent a treballar per fer el metro i llavors hi ha tot el tema de la immigració i molta gent que va haver de viure en unes condicions, com tinc aquí. El 1930, que ella tenia 11 anys, hi havia unes 30.000 barraques a Barcelona i moltes d'elles a la platja de la Barceloneta i en el Somorrostro. La relació que ella pogués tenir, doncs jo penso que no seria molt dolenta, perquè per unes coses que he vist, la gent que vivia al Somorrostro suposava uns clients importants pel barri i quan els van fer fora, bastants botiguers ho van ressentir. És a dir, que de gent que hi tractava, concretament una senyora que tenien un estanc allà a prop del mercat, diu, és que quan van marxar la gent del Somorrostro van perdre moltíssima clientela. No sé si teniu aquesta imatge... Somorrostro tenia dos vertents, una era els gitanos i l'altra els immigrants. Del cable del gas cap aquí eren andalusos solament el metro, el tramvia, i del cable cap allà eren gitanos. Però fins i tot els gitanos, que en algunes coses... Doncs fins i tot eren gent que en el barri estaven bastant... Hi havia bona... Ara... La Carmen Amaya va néixer... Home, i tant. ¿Hasta qué año estuvieron las barracas? ¿Hasta qué año estuvieron las barracas? Hasta el 62 o 63. A veure, jo sé que el passeig... Hasta el 66. Sí,
perquè quan Franco va venir varen fer tota una neteja. Val. Bé, a veure, com us he dit, ella... Bueno, això és l'Expo, el que hem parlat de l'exposició, el pavelló Mies van der Rohe, que ja sabeu que està fora d'època perquè és una cosa tan supermoderna i realment. Ella va passar la guerra a Castellterçol, aquest és aquest poble, com moltes persones que van deixar Barcelona, i aquesta és la casa, veieu que posa Casal Felícia, en honor de l'àvia, o d'avantpassats, no és per ella, amb ella li van posar el nom. I llavors van passar la guerra aquí, evidentment amb restriccions, però com moltes persones no van passar el que eren els bombardejos, no van passar això. Això ho he posat perquè, tot i que ella no ho va viure, és el que va passar aquí. Per tant, s'ho va estalviar, suposo, però com que també no sabem si la botiga encara funcionava, doncs d'alguna manera la guerra segurament els va afectar. Jo de la guerra, no és el tema d'avui, però només us llegiré, per no allargar-me molt, un trosset de George Orwell, Homenatge a Catalunya, que precisament aquí vàreu presentar un còmic que està estupendo. Diu: és perquè ens fem la idea, perquè ella vivia a Barcelona, estava a Castellterçol, però també anaven i venien. Aquesta és la Barcelona que ella deuria veure. Us dono 4 pinzellades perquè us fa una idea. Diu: per primera vegada en la meva vida, això ho diu el George Orwell, em trobava en una ciutat on la classe treballadora portava les regnes. Gairebé tots els edificis, qualsevol que fos la seva mida, estaven en mans dels treballadors i coberts amb banderes vermelles o amb la bandera vermella i negra dels anarquistes. Les parets ostentaven la falç i el martell i les inicials dels partits revolucionaris. Gairebé tots els temples havien estat destruïts i les seves imatges cremades. Per tot arreu, quadrilles d'obrers es dedicaven sistemàticament a demolir esglésies. No sé si és una mica exagerat, no sé, però bueno. En tota botiga i en tot cafè es veien rètols que proclamaven la seva nova condició de serveis socialitzats. Fins als enllustradors havien estat col·lectivitzats i les seves caixes estaven pintades de vermell i negre. Cambrers i dependents miraven el client cara a cara i el tractaven com un igual. Les formes servils i fins i tot cerimonioses del llenguatge havien desaparegut. Ningú deia senyor, don, ni tampoc vostè. Tots es tractaven de camarada i de tu, i deien salut i en lloc de bon dia. Em sembla que això resumeix una Barcelona que la Felícia va viure. A veure, que tothom anés destruint tantes esglésies, sí que en va fer, perquè l'església de Valent se la van carregar, per exemple, a altres, però no sé. Bé, llavors, el franquisme, mireu, aquesta és ella, quan era jove, i he posat 4 imatges. A veure, com li va afectar el franquisme? Doncs penso que molt no. És a dir, ella va seguir estudiant, el batxillerat el va acabar molt més tard perquè realment, doncs clar, no s'havia pogut estudiar, el va acabar l'any 47, potser ja tenia quasi 20 anys, va estudiar a l'Escola Superior de Belles Arts de Sant Jordi i va formar un grupet de gent, de joves, avantguardistes. Això sí que sobta que als anys 40, imagineu, als anys 40 a Espanya, als anys 40, o sigui, la guerra ha acabat fa 6 anys, doncs que creessin un grup de gent que se'n diu avantguardista, no sé, com és que els hi deixaven, no? I a sobre es deien los últimos, que fa gràcia que es diguessin aquest nom i tal. I sembla ser que van anar va ser una experiència efímera, però doncs varen fer una exposició col·lectiva aquí a les Galeries Cira, que estan allà a la Casa Batlló. Clar, llavors penses, aquesta persona no va ser represaliada, no la van perseguir, d'alguna forma, políticament, el que ella potser com a intel·lectual després ha intentat amb la seva pintura, jo crec, i la poesia, dir coses, políticament no es va destacar ni tampoc la van perseguir i li van permetre, per exemple, coses com... No, tampoc crec que fos. Sí? La família, ella no, perquè era una cria. O simplement, la família, bueno... No sé, és que clar, em sap greu perquè és com una incògnita que jo penso que... No, perquè la dreta no volia dir ser dolent, hi havia gent que no comulgaven... Jo penso que no. Que tenien negoci, a la guerra ho van passar. No se significaria políticament.
No, jo penso que... Però quan dius de dretes, no, perquè jo no sé si en aquell moment qui era de dretes... No passava un franquisme ni res, simplement passava. No vol dir fascista. Com la burgesia va quedar callada perquè no li toquessin el seu estatus. La burgesia estava I com que perseguida. això, doncs bueno, ara toca Franco, doncs toca Franco. Si tenies un negoci, estàs perseguit. Deien burgès i anaven que passaven malament i... Bé, a mi... Si no, no podia fer tot això. Per això aquí, però a mi m'agradaria que això són uns interrogants que els anéssim resolent, perquè és algú que s'està recuperant i n'hem de saber moltes més coses, però la seva actitud vital no correspon a ningú de dretes ni a ningú... Parlo de la família, pare. Ella era jove i tenia una altra mentalitat. Bueno, però ara ja estem al franquisme, ja no era jove. És a dir, ella ara ja té més de 20 anys. I ella, bueno, té, a veure, quan ella marxa a París, als 50 ja té 29 anys, saps? O sigui, ja s'ha format. I jo crec que era una persona progressista, el que passa és que no deia res i, com que tampoc va fer res perquè la perseguissin, va poder fer algunes cosetes. Poder persona va anar un cop de vacances o el que sigui i després va decidir quedar-s'hi. Sí. Va descobrir un nou món. A veure, aquí hem de pensar que jo crec que per lo que he vist i el que diu ella i tal, aquí ella s'ofegava. És a dir, potser no la van represaliar, però tampoc van potenciar, no podia fer tota una creativitat i totes unes iniciatives que tenia. I va decidir que el món, aquell altre món, doncs era el seu, perquè realment no va tornar mai més. Perquè molta gent va tornar després i... Molts artistes van marxar perquè aquí no podia fer res. Per tant, hem de pensar que el franquisme, d'alguna manera, tota la situació, l'anticatalanisme, perquè ella després ha demostrat ser molt amb la llengua, és a dir, ella potser políticament no és Catalunya i tal, però ha deixat tota la seva fortuna perquè es premin persones que escriguin en català, tal. És a dir, que segurament tenia unes idees que no les va explicitar, però hi eren. I va preferir marxar i no es va enfrontar, d'alguna forma. Bé, no sé com era el París aquell dels anys 50, no sé com... Jo he intentat buscar una mica... Tampoc és que ella realment... Tampoc és que a París connectés molt amb tota aquella intel·lectualitat, i perquè, fixeu-vos, diu, en l'entrevista que li fan diuen: la teva obra és informalista. Diu, té influència de l'art abstracte que veus a París quan hi arribes? Diu, no és influència de l'art abstracte. Jo formava part d'un grup de pintors que ens van interessar pel que jo feia i d'aquí que va poder exposar a Amèrica i tot i li van comprar obres i tal. Diu, ja en els anys 50 faig una exposició a Chicago. Diu, a les dècades posteriors vaig fer algunes exposicions a París, als anys 70, a la tal, i posteriorment, però no vaig tenir cap mena d'èxit. O sigui, que d'alguna manera tampoc el fet d'anar-hi la va nodrir, però tampoc és que el context que l'envoltava l'ajudés. El fet de ser dona. Exactament. No sé. Era més difícil. I també t'has dit abans que ella hauria de guanyar-se la vida, havia de treballar en altres coses. Sí, això també. La separació va ser dolorosa perquè ella havia deixat de treballar, perquè clar, va fer un casament d'alguna manera bé, perquè l'home era bastant ric i tal, i després va lluitar perquè es reconegués, perquè havia deixat... Clar, d'alguna manera sí que va haver de tornar com a començar, però va ser després el separar-se. Diu, com és la teva relació amb Barcelona? Diu, jo anava venint de tant en tant, havia conservat el pis dels pares del Guinardó. O sigui, ella parla dels pares al Guinardó, no parla de la Barceloneta. Tocant a la Vall d'Hebron. He tingut molts amics. Més tard, a començaments dels 90, em trasllado a un pis del Passeig Marítim amb unes vistes sobre el port de Barcelona i el mar. Barcelona ha canviat molt en certs aspectes, ha perdut molta intimitat. Això és el que ella... Pis del Passeig Marítim, amb vistes al mar i al port? Ella diu això, però es trasllada però no per viure, mai va viure. Ella anava i venia, però es veu que sí. A quin any? Això jo crec que és molt ara ja, molt. O sigui, per dir... Els anys 90 penso que seria per ahí. Sí? Bueno, doncs llavors...
Llavors, aquest París, jo crec que aquest París, jo m'imagino que, clar, seria un París que d'alguna forma... Ella diu que no hi va contactar molt, però jo me l'imagino, no? Sortir de la foscor aquesta del franquisme, d'això, no sé, m'imagino aquest París així, i ella hi deuria, ha fet traduccions, o sigui, s'hi va arrelar bastant. La majoria d'intel·lectuals van marxar a París després de la guerra, perquè no eren del règim, van marxar a París. Però s'hi van quedar, Vicenç, com ella? S'hi van quedar? S'hi van quedar? Sí? Tant? A París, molt. Sí, tant? Bueno, pot ser. Home, pensa Picasso, per exemple, es va quedar a París, no va tornar. Bueno, sí, també és... Pau Casals se'n va anar a Londres, tots van marxar. Sí, doncs hem de pensar això, no? Que el context franquista que ofegava, també eren poca família, la seva mare l'anava a veure molt, tenien bona relació i tal, però al no tenir germans i tal, va anar fent la seva vida allà. Això és el maig del 68. Em pregunto, ella vivia allà, doncs no sé, com ho va viure, tot això, jo convido a qui sigui que ho vagi investigant i que puguem tenir una mica més de coneixements. Això és ella, quan ja, no sé qui té, que deu tenir entre 40 i 50. Això perquè veieu una mica la seva obra pictòrica. A mi m'encanta, no sé, la trobo molt... Ha passat moltes fases. Hi ha una fase més... no sé si us agrada o... No sé, jo la trobo... A mi m'agrada. Aquest d'allà m'encanta. Els veig molt delineants, no sé, com que jo sóc una enamorada del Dalí. A més fa moltes provatures i moltes, per exemple, molts són gravats, treballa amb diferents materials, matèric, com dèiem ahir del Tàpies i no sé, saps? O sigui que, però és una dona molt, moderna, avançada, i també treballa molt el vidre. I... Perdona? Aquest? Es cotitzen. Es cotitzen? No ho sé. Sí, o sigui, la veritat és que, home, a veure, ara ja comença a ser una pintora que se'n parla. A veure, segur que no valen 4, però, i ella ja... Aquí m'ha quedat la part que vull seguir, però ja serà com una segona part, d'anar veient més la part dels poemes, de llegir els poemes, de veure què volia dir. Jo penso que, la veritat, estic molt contenta que una persona així hagi nascut en aquest barri, que sigui una dona que hagi fet una vida diferent i lluitadora, i que ella ha estat ella i quan ha cregut coses ho ha tirat endavant, i mira, que sigui la nostra, que hagi, veïna, d'alguna manera, durant un temps, ha estat molt bé. I l'únic és que m'agradaria que aquest centenari serveixi per conèixer-la més, perquè totes aquestes cosetes que d'alguna manera hem hagut una mica com de suposar i tal, doncs que acabem sabent si eren o no eren, i així. Però és difícil trobar documentació, no? Cartes... Ja et dic, jo... La seva carta era el Guinardó i aquí va estar bon. Mira, el Guinardó en aquell temps eren tiretes, no hi havia prou de pisos. Sí. Devien tindre una casa allà, igual tenien la ferreteria aquí i quedaven a dormir o alguna cosa, perquè noies com aquestes, que han nascut aquí i mai han baixat al carrer, estava ple. Ah, sí? Sí, estudiaven fora. Mira, l'altre dia em vaig trobar un amic que va comprar llibres que vaig escriure i va explicar tota la història del llibre, que ell l'ha viscut des del seu balcó. Té la meva edat, jo recordo que mai va baixar a jugar al carrer. La mare que curiós. No volia que es barregés. I anaven als escolapis, estudiaven fora, com aquesta noia, la que feia dibuix quan plegava al col·legi. I anava a dormir a casa i no baixaven al carrer, molta gent. Que curiós. A mi això em dol, perquè jo tinc una estimació tant per aquest barri que aquestes coses, que no sé, que hi hagi com una sensació de... no ho acabo d'assimilar. Que havia vist el barri als anys 50. Tampoc era tant. Bueno, doncs com a molts llocs, no? Hi hauria de tot. Si vivies aquí, estaves acostumat, però és que hi hauria de tot, no? És que, no sé, jo ara mateix sempre he tingut la impressió que el barri
no se sap vendre, perquè jo veig que hi ha per sota un munt de gent amb aficions, coneixements, la fotografia, l'altra, veus moltes coses i no és la imatge, perquè la imatge que tenim ara, malauradament, és la que cada cap de setmana et posen amb aquesta gent que està allà ballant a la platja. No hi ha sentiment de barri, la gent... Sí que... Aquí hi ha més, però jo és per barri i és molt millor. Conjunt, ara hi ha molta cosa, hi ha la tele, hi ha tots els nanos, juguen amb aparatos, no juguen al carrer... Bueno, però encara estem nosaltres que podem anar creant. Una pregunta. Sí. No té família? No té Mira, cap família? sí, fa anys, aquí mateix, es va fer una xerrada sobre ella i tal, Jesús, que hem vist que hi ha unes diapositives que posa van assistir familiars de la Felícia Fuster a la xerrada on es parlava d'ella i tal, i es veien unes fotos i bueno, sí que deu tenir. Bueno, però hi hauria cosins. La neboda va vindre, no? Aquí, una neboda, una fillola. La fillola, a la placa, sí, és la fillola que venia en representació de la casa de la fundació, però era fillola, no. Bueno, a veure, jo penso que d'aquí un any sortirà informació més i bueno, sabrem més coses. A veure, a la Fundació Felícia Fuster, la que hi havia l'he llegit, perquè hi vaig anar i no n'hi ha gaire, sincerament. Hi ha un estudi que va fer una senyora i jo el segon dia vaig pensar a veure si em donen una altra cosa i només era aquell estudi, no hi havia més coses. A veure, bueno, no sé, ja anirem veient. Bueno, jo m'ho he passat bé, espero que vosaltres no us hàgiu avorrit, que és l'important, i bueno, ja seguirem.